Són les 8 en punt. Com que sabem que els partits avui teniu molta de feina, començarem de plor. Bon vespre a tothom, gràcies per la vostra assistència en aquest quin debat públic organitzat per l'Associació de Mins i Veïns de Calvià Vila. En nom de la nostra associació vull agrair la presència de el senyor Jaume Bestar, que representa el Partit Popular, el senyor Andreu Serra, que representa el Recim PSOE, el senyor Rafael Sedano, candidat per Esquerra Oberta de Calvià, el senyor Toni Rami, candidat per Candidatura Cívica i Transparència per Calvià, el senyor Carlos Tarancón, candidat per Ciudadanos Partido de la Ciudadanía, el senyor Xisco Moreno, candidat pel PI, i el senyor Israel Molina, candidat per Si se puede Calvià. Perquè gràcies a la seva presència i al públic assistent podrem debatre els temes que més interessen al poble de Calvià. Ens agradaria que aquest debat fos igual de correcte com ho han estat tots els anteriors, i per això demano a tothom que esperi el seu torn per contestar i al públic que tingui paciència fins a arribar al torn obert de paraules on podrà demanar el que, no, que considera oportú, però sempre del tema motiu del debat d'avui. No ha succeït mai, però així tot informo que no consentiré cap menyspreu i o insult dirigit a cap persona. Si es produeix, retiraré la paraula a la persona que ho faci. Si continua parlant, la convidaré a abandonar el debat. I si no ho fa i continua amb la seva actitud i no permet el desenvolupament normal del debat, lamentablement tindré que donar-lo per finalitzat. Seguidament vos explicarem quin serà el sistema de funcionament. Començaré fent una breu exposició dels temes que han considerat més interès, que més interessen al veí de Calvià Vila. Aquesta exposició ha estat comunicada prèviament a totes les persones que intervenen en aquest debat. Després, cada candidat o representant tindrà 5 minuts per fer la seva exposició del seu punt de vista referent als temes que ara es posarà. Es començarà en l'ordre que hem acordat prèviament. Acabat aquest torn, cada candidat o representant que ho desitgi tindrà 3 minuts més per donar el seu parer sobre el que han dit la resta de portaveus. Finalitzats aquest torn, tindrà la paraula el públic assistent, que pot demanar el que considera oportú dels temes tractats, o pot fer el conjunt de portaveus o un en concret. La persona que vulgui demanar tindrà un temps màxim de 2 minuts per fer-ho. No es podrà demanar a un mateix portaveu temes que ja hagi contestat o que no hagi volgut contestar, salvo que vulgui un aclariment. Cada candidat tindrà 2 minuts per contestar. Acabat totes les exposicions i d'acord amb el programa establert prèviament, cada candidat tindrà fins a 3 minuts per fer les seves conclusions si ho considera oportú. Enguany tenim una novetat, i és que hi ha una pantalla de moure l'escenari que vosaltres no la veus, però és que el representant sí, que és un rellotge ben visible per tots els portaveus que indica el temps transcorregut. Cada portaveu tindrà com a màxim 30 segons més per finalitzar la seva intervenció, salvo en el primer torn de 5 minuts que serà de 60 segons. Si no acaba a dins del període de gràcia, em veuré obligat a tancar la veu del seu micro per donar pas, lògicament, a un altre portaveu. Aquests són els temes que volen debatre avui. Primer, el poble que volen, problemàtica de la circulació, les aceres, la imatge del poble, etc. Calvià té un problema greu de circulació. Quasi tot el tràfic passa pel carrer Major. Ens agradaria que es convertís en un carrer per a vianants, restringint la circulació i només es permetés el resident del carrer, el transport de mercaderies, només unes hores, i el transport públic. Suprimint les aceres, posant les proteccions a dia per als vianants. Cal trobar una sortida a la problemàtica del trànsit pel carrer de les Monges. Cal ampliar les aceres perquè puguin ser utilitzades i no com ara, que és quasi impossible anar per les mateixes. En definitiva, cal cercar alternatives a la circulació de cotxes, el parc de camions i el transport urbà. Pensant que Calvià Vila en l'aparcament de l'Ajuntament, el que hi ha davant la societat i el que hi haurà al costat de la residència de majors, pot cobrir la necessitat que hi havia anys enrere. Ara serà necessari que els veïnats ens acostumem a anar pel poble a peu. D'aquesta manera aconseguirem fer més vida de poble. A Calvià tenim pocs espais verds a disposició dels veïns. Continuem pensant que comprar la finca del notari podria facilitar una entrada directa a l'aparcament de l'Ajuntament i a la vegada aconseguiríem una important zona verda. Fa 4 anys demanàvem crear i o modificar una plaça que doni vida al nostre poble, que sigui un lloc de trobada que potenciï l'afluència de visitants i que a la vegada doni una major vitalitat al comerç del poble. No sabem si la modificació de la plaça de la Vila ho possibilitarà,
El temps ho dirà. Fa 4 anys en aquest debat deien que Can Verger no era aquell projecte per al qual la nostra associació lluità un casal pels joves del poble. Tenim una escola de música, un poli d'esportiu, un camp de futbol, etc, etc. Però encara no tenim un espai adient on els nostres joves puguin reunir-se amb els seus amics i on passar un temps de gràcia. Avui poden dir que el tenim. És el que els candidats i representants han vist ara fa un rato, que caldrà potenciar-lo i per això necessitem els partits que representen. Ens agradaria conèixer el seu parer damunt d'aquest tema. De l'accés a Sant Font no en parlarem en aquest debat perquè sembla que no té alternatives. Manco que algun dels assistents n'hi trobi alguna i sigui viable. També voldríem que els avantatges que el tenen en els altres indrets del municipi arribassin aquí a Calvià Vila i a Escandallà. Per exemple, el gas, o no, etc. De vegades tenim la sensació que no formem part d'aquest municipi. Ens agradaria saber si algú de vostès té alguna idea per transformar la imatge del nostre poble. Segur que ens han escoltat en moltes ocasions manifestar que ens agradaria que es convertís en un poble semblant al que hi ha a la Serra de Tramuntana. També ens interessa conèixer si algun dels partits que vostès representen tenen previst algun altre tipus d'inversió pel nostre poble. El segon punt és el passeig de Calvià. A l'anterior debat, ara fa 4 anys, diguérem, estar aïllat de la resta del municipi no és bo. Volen tenir el mateix mitjà que tenen la resta de nuclis de població. El passeig afavorirà la comunicació, permetrà que el nostre poble sigui conegut pel visitant del municipi, pot ajudar a fomentar un altre tipus de turisme més amant del medi ambient, cal adequar un sistema perquè els ciclistes puguin fer el seu esport i no posin en perill la seva vida i la dels conductors. Avui hem de dir que estem a la meitat aïllats. No és bo. Cal acabar el passeig, com tenen tots els altres nuclis poblacionals. Cal fer el passeig de Calvià a Palma Nova i o a Santa Ponsa. El primer permetria que nombrosos ciclistes poguessin circular més tranquils i els conductors també. El segon, aprofitant el torrent, permetria un passeig més per dins l'entorn rural de Calvià. I el tercer punt és fomentar i millorar la participació ciutadana en el govern i en les activitats de l'Ajuntament. Sempre hem pensat que la participació ciutadana és del tot necessari per un desenvolupament correcte del govern polític del municipi. Dita participació permetria que els interessos dels ciutadans fossin escoltats de forma directa. Estan convençuts que abans d'iniciar qualsevol tipus d'acció convindria escoltar aquelles associacions, entitats, que poden resultar afectades o que defensen els interessos de possibles ciutadans afectats. La llei 30/92 de 26 de novembre de règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú regula la participació en els processos administratius i estableix que les associacions representatives d'interessos econòmics i socials són titulars d'interessos legítims col·lectius. Ara, la llei 19/2013 de transparència, accés a la informació pública i bon govern ha millorat els drets a la participació. Alguns aspectes entraran en vigor el mes de desembre passat i les comunitats autònomes i els ajuntaments tenen un termini màxim de 2 anys per adaptar-se a aquestes obligacions, és a dir, dia 9 de desembre, d'enguany. Ara ens interessa conèixer l'opinió dels temes plantejats.